puc provar una mica els tots? És que no pot ser la casa. Bueno, però ho podem provar. Hola, bon dia, nois i noies. He anat a comprar aquesta peça que necessito per la rentadora, perquè per fi tenim rentadora a casa nostra. Ah, bueno, hola també, de que aquest és el principi del vlog, que vaig dir, no tornaré a fer vlogs fins no sé quin dia. Era mentida, m'encanta fer vlogs, i a més, ho confesso, vaig veure un vlog de la Moya, que ja sabeu que és la meva youtuber preferida, i vaig dir, toca intentar copiar tot el que està fent, o sigui, que estic intentant la copiar desesperadament, a veure si me n'en surto. I res, vaig intentar arreglar aquesta peça. Avui he estat tot el matí fent gestions de la uni, coses... És que és molt pesat lo d'estudiar online, perquè hi ha mil gestions que has de fer. Ara estic fent com molts tràmits de l'altra universitat on anava per canviar-ho, bueno, mil mogudes. Però això, no sé exactament quan acabarà aquest vlog. Senzillament anem fent, anem experimentant, ens ho anem passant bé junts. Som-hi. La Marta s'ha posat rossa, 2022, l'any de ser morena, i la Marta ha dit no. Tothom fent-se morena i la Marta fent-se rossa. Vale, nois, això em fa moltíssima il·lusió. Ningú de la vida mai m'havia enviat maquillatge, jo mai de la vida em maquillo, però em fa molta il·lusió tenir-ho. I és que la Judith m'ha enviat la seva nova col·lecció de maquillatge amb Crash Cosmetics. Bon dia, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo ho estic, estic contenta perquè estic com semi de vacances. O sigui, justament he acabat ara les vacances d'adolescents, he tornat a la feina, però de la uni no estic tenint feina. I això em descarrega moltíssim i tinc molt més temps que normalment. Llavors estic llegint molt, m'està agradant molt. Avui dia tranquil·líssim, tinc una reunió a les 4:30, però abans... aquí, fent una mica d'esport, llegint els meus llibres, escoltant la ràdio... Està molt bé tenir vacances. Oh, 1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above. El meu plan avui era estar a casa, llegir, estar tranquil·la, però un admirador secret m'ha convidat a passar el matí a la platja, i tot i que jo, lo de la platja de Barcelona no m'acaba d'agradar, estic molt contenta. A més, he descobert, però això és com això, que tu estàs aquí passejant, passa un tramvia, a mi el tramvia em sembla vintage. Hola! I noies, hola, m'han enviat un passamuntanyes que es veu que s'han posat de moda. Fa patir una mica? Fa patir més que una mica, fa patir bastant. Llavors entenc que això t'has de fer un monyo així petit, baixet, com el porto, i al principi me l'he posat així. Així és clar que no ha d'anar, no volem anar així pel carrer. Però si fas així, és veritat que té una mica més de... té flow. Després de l'estat de dir, però sí, està posant aquí. Escolta, que sí, avui, però escolta'm, els Nokia n'hi havia d'altres.
Bon dia, avui és dimecres i avui passaré tot el dia a Cardedeu perquè m'he apuntat a anglès extraescolars. La cosa és que clar, m'han de fer una prova de nivell que probablement resultarà que tinc el nivell d'una nena de 5 anys, però he d'anar a fer la prova presencial. Després aquestes classes d'anglès sempre seran online i no hauré d'anar a Cardedeu cada cop. Però aquest cop sí que hi he d'anar. I després ja, com que a la tarda ja he de ser a Cardedeu, bueno, aquest típic dia que ja m'ho he organitzat tot tenint en compte que hauré de ser a Cardedeu tota l'estona. I res, estic cansada, em toca vestir-se i anar cap a Cardedeu. Ja directament a fer l'examen de prova d'accés d'anglès. Estic molt preocupada, si em fan parlar en anglès em moriré. Bon dia, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo estic bé. Te'n vas a casa sol? Segur que vas sol a casa? Avui s'havia d'emetre el nostre programa, però saltava si el Barça anava a pròrroga. El Barça ha anat a pròrroga. Per tant, demà s'emetrà el d'avui i ja fem festa fins i tot. Hola, nois i noies, com esteu? Ai, no he posat a gravar el micro. Hola, nois i noies, com esteu? És que és diferent com canvia, eh? Buah. M'he arreglat moltíssim per fer aquest vídeo perquè he gravat un segon episodi de vídeo de safareig perquè aquesta setmana hi ha tant de doble de safareig. El motiu és que el del safareig és una mica raro perquè és com que he de fer un episodi cada setmana però llavors n'he de fer 6 al mes. Llavors hi ha algunes setmanes que ha d'haver-hi especials i és bastant com flueixo, vull dir, si de cop i volta hi ha una setmana que hi ha més gossips i puc fer-ne dos, en faig dos i si no, no. Llavors aquesta setmana han passat bastantes coses i n'acabo de gravar una altra i m'he posat mona perquè ara sóc el tipus de youtuber que m'arreglo. M'he aficionat a aquest pentinadet de nena, que és molt mono, i m'he maquillat amb el maquillatge que em va enviar la Gedet, que s'ha parlat molt poc que la Gedet va decidir que tocava col·laborar amb mi i enviar-me la seva col·lecció amb Crash Cosmetics. Molt a favor, francament, molt a favor. Aquestes coses ja ho vaig explicar una vegada quan col·laborava amb Plàtano Melón, però em fan com molta il·lusió perquè és com... Clar, jo sóc una tia que fa les meves mogudes en català, tranquil·leta, i que se m'inclogui com en un col·lectiu de gent que fa coses en castellà és com trencar una barrera, saps? Lingüística, molt heavy per mi. I, bueno, no sé, crec que és xulo. Vull dir que se'm tingui en compte d'anar per aquestes tonterietes. A veure, faig aquest vídeo amb to de despedida perquè vull acabar aquest vlog ja... I volia explicar-vos coses perquè ara l'estava veient i tinc la sensació que he parlat molt poc i hi ha moltes coses que no deveu estar entenent. La cosa és, propòsits de cap d'any. Ara sóc una tia que creu en l'univers, que creu en les projeccions, que creu en la manifestació de les coses. Sóc aquest tipus de tia ara, perquè el TikTok m'està menjant el cervell. Llavors he decidit, jo sóc una tia que normalment no m'havia posat gaires propòsits, més que res perquè els anys que ho havia fet no els complia, llavors ha arribat un moment que he dit, però ja no me'n poso més. Però aquest any he decidit que tocava posar-me propòsits i m'he posat alguns propòsits, com per exemple, llegir-me 80 llibres, la qual cosa és una absurditat tenint en compte que l'any passat me'n vaig llegir 50, o sigui... No té sentit, però m'estic esforçant molt per aconseguir-ho i estic llegint molt. I em va bé perquè em va molt bé llegir. Ho he explicat, crec, moltes vegades com
perquè realment alimenta com el meu món i llavors tinc més coses a explicar, o sigui, em va bé per la meva feina de veritat. Llavors, també tinc un altre propòsit, que és deixar-me de mossegar les ungles, ho estic aconseguint molt heavy. Al TikTok he fet molt contingut sobre això. Al TikTok estic fent molt contingut, no acabo d'entendre exactament quina mena de contingut he de fer i quin no, però bueno. El de mossegar-me les ungles és una cosa que corria molta pressa perquè realment tenia els dits completament desfets i els tinc torts i els tindré torts tota la vida. El mínim era que no tingués sang ni ferides perquè realment per fer ja pel meu dia a dia no s'estava còmode. Aquests són els meus dos principals propòsits. Tinc altres coses que intento complir, com no menjar bé, llevar-me d'hora, moure el cul, però tot això, si no ho faig, vull dir, no m'estressa, no em pressiono tampoc, perquè ja vaig fluint, ja vaig fent. Ara, amb el meu nòvio ens hem obsessionat en que la setmana que ve ens llevarem a les 6 del matí per veure si tenim beneficis positius pel cos, perquè ja us he dit, ara soc aquest tipus de bitch a favor de la productivitat capitalista. Sóc aquest tipus de persona, crec en l'univers i crec en la projecció i em vull provar de llevar-me a les 6 del matí cada dia. No és tan bèstia tenint en compte que jo normalment ja em llevo sempre a 7-8, però bueno, hi ha nervis per provar-ho, la veritat. I faré un blog sobre la meva experiència, per això acabo aquest, perquè ara ve el cap de setmana i després ja faré la meva experiència llevant-me a les 6 i ja us el publicaré. Ja farem algun altre vídeo parlant més detalladament sobre llibres, però Colette, m'he llegit el recull de contes, és fantàstic, me'l va recomanar la meva amiga Marina i jo li deia sí, i no ho estava fent i me l'he llegit i realment m'ha agradat moltíssim, és molt xulo, us el recomano molt de veritat. I hi ha contes moníssims, contes d'amor d'aquests que a mi m'agraden, si us el compreu i us el llegiu jo us passo els contes que m'han agradat més perquè els tinc apuntats. Una abraçada molt gran i ens veiem la setmana que ve.